com ja han comentat, soc Ros Flat, soc el dissenyador d'aprenentatges principal de l'Institute of Play. L'Institute of Play és una organització de la ciutat de Nova York i després t'explicaré una mica més el que fem i bàsicament avui parlaré de tres coses. En primer lloc, què és l'aprenentatge basat en el joc i què és el design thinking. En segon lloc, explicaré no només què és, sinó on podem trobar aquest model en acció, una escola que es diu Questonon, i també parlaré d'altres programes als Estats Units i a tot el món. I en tercer lloc, parlaré d'algunes metodologies pedagògiques concretes, formes en les que podem utilitzar el design thinking a les aules avui en dia. Perquè podem parlar de tot això, teoritzar-ne i debatre'n, però el que és realment important és què passa realment en la realitat i què podem fer amb això. Bé, abans de començar, tinc una petita feina per vosaltres. Segurament us han donat un full i un llapis. Em sap greu perquè no puc escriure en català, però ara us demanaré que seguiu aquestes instruccions i que les llegiu. Hi ha una regla i és que no podeu ensenyar a ningú més el que fareu, d'acord? No feu trampes, ni copieu. Quan hagueu acabat, haureu de doblegar el paper i deixar-lo al darrere. D'aquí a uns 20 o 30 minuts el tornem a utilitzar. Per tant, en primer lloc, heu de dibuixar un triangle. Intenteu seguir les meves instruccions de la millor manera possible. No respondré cap pregunta, però. Ara dibuixeu alguns cercles. Ara dibuixeu a dins altres cercles. I a sobre de cadascun d'ells dibuixeu una V baixa del revés. A sobre dibuixeu un conjunt de línies rectes. I ara dibuixeu un rectangle a sota del triangle. Repetim. Primer dibuixeu un triangle, després dibuixeu alguns cercles, després dibuixeu cercles a dins, al damunt de cadascun una V baixa girada al revés, al damunt una sèrie de línies rectes i dibuixeu un rectangle sota del triangle. Quan hagueu acabat, dobleu el paper, el poseu a banda i us deixaré 10 segons més perquè acabeu. I promise I won't be collecting this. Us prometo que no ho recolliré al final i no posaré cap nota. Molt bé. La meva ponència avui consisteix en l'aprenentatge lúdic i és impossible parlar de jocs sense parlar del fet de jugar. I el que vull que penseu ara és què vol dir el joc per a vosaltres? Què vol dir jugar per a vosaltres? I encara més important que això, quan ha estat la darrera vegada que heu jugat? Alguns de vosaltres, pot ser que avui al metro hagueu jugat amb el telèfon, o potser jugueu a casa amb els vostres fills i filles, o amb la vostra parella, o pot ser que alguns practiqueu algun esport, voleibol, futbol, i jugueu aquest esport. Jugar inclou tot això. El joc no només es limita als videojocs o a un joc en concret. Jugar és el que fem quan no estem preocupats amb la nostra supervivència diària. És quelcom que fem per gaudir. Si podeu respondre a aquesta segona pregunta, quina és la darrera vegada que heu jugat? Bé, avui jugarem. Després ens ocuparem d'aquest full, d'aquest exercici que heu fet, però ara el que m'agradaria que féssiu és d'aquí un minut posar-vos de peu. Si teniu coses a sobre, doncs les podeu deixar al costat, després ja les torneu a recuperar, però el que vull és demanar-vos un favor. De fet, vaig poder presentar part d'aquesta ponència a una conferència amb una persona experta en gamificació i ara convidaré el meu company Paco que expliqui què farem. Sí? Ah, molt bé. Doncs molt bé, moltes gràcies, Ros, per l'oportunitat de repetir aquesta experiència. Jugarem a un joc que és
molt i molt senzill, em sembla que el deveu conèixer a tothom, que és Pedra, Paper, Tisores. El coneixeu? Sí. Molt bé. Els que repetiu de l'Steam Conference, aquí ara teniu l'opció de revenja. D'acord? Els que jugueu a casa, si sou colla, també podeu jugar. Llavors, quan us diguem, us aixecareu tots, encara no un moment, i buscareu la persona que tingueu més a prop vostre i fareu una partida de Pedra, Paper, Tisores. Per exemple, sí? Yeah. Un, dos, tres, Pedra, Paper, Tisores. Molt bé. Ah, that's the second time I won. És la segona vegada que guanyo? M'asseuria, clac, sí? Però com que en Ros m'ha guanyat, jo l'animaria, Ros, Ros, Ros. I en Ros aixecaria amb l'altra mà un dit dient he guanyat una ronda. Per tant, els que han guanyat segueixen drets, els altres asseguts. I els que estan drets busquen una persona a prop seu que tingui el mateix nombre de dits aixecats, que vol dir les mateixes partides. Pot ser una més, una menys, però que ningú s'escaquegi i s'esperi l'última ronda després per guanyar. Aneu buscant aquesta persona i seguiu jugant. Un, dos, tres, un, dos, tres. Ja els que perden s'asseuen, els que guanyen ja tindran dos i així anem seguint. El que podem fer és anar avançant els que van guanyant cap al passadís central i d'aquella gent també els que van guanyant cap al passadís central. De manera que aquí al final ja arribarem a fer la gran final, que passaran aquí davant les dues persones que facin la final. Per tant, ens aixequem tots drets, sisplau. Si us sembla, comencem la primera ronda tots plegats. Esteu a punt, tothom? Va, teniu el contrincant. Comencem? Doncs va, un, dos, tres, Pedra, Paper, Tisores. Un, dos, tres, ja. Molt bé, i a partir d'aquí seguiu vosaltres. La gent que perd s'asseu. Good. Seiem, a una partida asseguda, seiem. Seguim, anem buscant persones que encara estiguin dretes, les que han perdut, ens asseiem. Ah, we have somebody over here. Aquells que aneu guanyant de la punta, podeu anar. You move towards the center, please. Thank you. Molt bé, cada cop queda més. Okay, there are less and less people standing up. You are not cheering your partners and your colleagues. Please move to the center. Good. A veure, entre vosaltres dos ja està, tu has guanyat. You have won. Okay, so come here. You can play with her, for example. Ell ha guanyat, ella seu. Per aquí queda algú més? Ah, have you guys. Aneu-vos acostant cap aquí davant, la gent que encara. Please move to the front if you win. Guanyes tu, ell seu. Ens anem acostant cap aquí davant, sisplau. Please come here to the front. Anem acostant cap aquí davant. Please move toward the front. Hi ha un contrincant encara. Vinga, 4-5, està bé. Va. Em sembla que estem a punt. Tant se val, tant se val. Qui ha guanyat aquí? Okay, you can come here towards the front. We have the first finalist. Okay, you win, so move toward the front. And this is the big final, okay? The best out of three. We will be scoring with Ross, okay?
If you win this play, you will win the whole tournament. Muchas, muchas gracias. Moltes gràcies. Molt bé. Quina ha estat la darrera vegada que heu jugat? Per tant, penso que ara puc respondre a aquesta pregunta mirant-vos a tots i a totes. Com ha transformat aquest espai el joc? L'espai en el qual ens trobem. Al principi, doncs, la sala estava plena de persones disposades a escoltar. Tots i totes pensàveu que doncs, m'escoltaríeu a mi explicant tot el que sé sobre la gamificació, però el joc immediatament ha canviat l'espai en el que ens trobem. En lloc d'estar jo aquí, vosaltres aquí davant, ens hem convertit en una comunitat. Les persones que probablement no es coneixien, ara sí que ja es coneixen, ja us coneixeu, perquè heu lluitat. Heu jugat a pedra, paper, tisora. Hem rigut, hem somrigut. Ara hi ha una mica més d'energia, i no sé vosaltres, però jo he tingut un dia molt llarg. He fet molts tallers, i això et dona energia. A mi, almenys, mirar-vos m'ha donat energia. I aquesta és la màgia del joc. Aquest és el poder del joc. I això és el que intentem fer cada dia a l'Institut del Joc. L'Institut del Joc, per tant, és un estudi de disseny sense ànims de lucre a la ciutat de Nova York. Vam començar l'any 2007, un petit grup d'antics mestres i dissenyadors de jocs i de pensament creatiu. I el que fem a l'Institut del Joc és dissenyar experiències que fan que l'aprenentatge sigui irresistible. I el nucli de totes aquestes experiències d'aprenentatge és el joc o experiències lúdiques que ho envolten tot, que donen als mestres i a les mestres i als estudiants la necessitat de conèixer, el desig de saber-ne més, el desig de seguir aprenent, perquè no hi ha res més poderós en el joc que aquestes ganes que et dona de seguir aprenent. Vols arribar al següent nivell, vols guanyar, vols avançar. Si falles, vols tornar a provar. I això és el que fan els jocs. Els jocs et donen un motiu per aprendre més sobre el món que t'envolta i connectar-te també amb el món exterior. El nostre propòsit a l'Institut del Joc és molt fàcil. Volem transformar tota l'educació a través del joc. Com ho fem? I per què ho fem? Bé, com acabem de veure, el joc reforça les habilitats socials i també fomenta les interaccions positives amb les persones. Mai no he jugat un joc de tisora, paper, pedra, tisora, paper amb la cara seriosa. Mai no he vist les persones interactuar d'una forma que no sigui positiva, d'una forma que doni tanta energia. Doncs és el mateix en el cas dels nens i les nenes. El joc també, i encara és més important, activa la part del cervell que és responsable del raonament, de la presa de decisions i també de la memòria. Quan jugues, t'ajuda a recordar coses. I degut a tot això, el joc s'associa amb uns millors resultats acadèmics. No és la raó més important del joc, però és tan poderós que bé, també és una raó per la qual volem afegir el joc a les escoles. Estic parlant del joc, de jugar, mencionant les escoles. Tots podem pensar algunes experiències típiques, però jo quan penso en el joc i les escoles, penso en l'etapa preescolar. Quan jo estava preescolar, el que més m'agradava era doncs, jugar a històries en les quals podia ser un xef o un policia o un metge, i jo adoptava aquests personatges i segurament bé, també em feia que tingués més ganes de saber més sobre aquell paper que volia adoptar. Després, bé, m'agradava també jugar amb els altres, aprendre, interactuar, expressar allò que jo volia sense barallar-me, sense fer enemics. Totes aquestes coses passen al preescolar i és una font d'energia i d'il·lusió realment molt potent. Després vas creixent, canvies de curs, seus en files, escoltes el mestre o la mestra, prens notes i de cop i volta tot aquest joc desapareix. I no sé per què ensenyem d'aquesta forma. Perquè quan aquests nens de preescolar creixen, la feina, les feines que busquen, són feines que demanen lideratge, que els demanen també la capacitat de treballar en equip, habilitats comunicatives i d'escriptura,
la capacitat de ser flexibles, de prendre decisions, de ser adaptables, la capacitat de tenir relacions interpersonals amb altres persones, la capacitat de ser creatius i de planificar. Aquí no veiem en absolut la necessitat de memoritzar totes les dates històriques o saber que 2 + 2 fan 4 o conèixer tots els passos d'un mètode científic. Totes aquestes coses són molt importants. Jo he estat durant molts anys mestre d'història. Per mi la història és molt enriquidora i és molt important, però és important sempre quan pugui connectar amb ella i sempre i quan pugui connectar i experimentar-la d'una forma que sigui significativa. I això és el que pot ajudar a activar el joc. Per tant, totes aquestes idees i aquestes habilitats que tothom busca es converteixen també en molt importants al segle XXI. Són les coses que hauríem d'estar medint realment quan estem valorant els nens i nenes i avaluant-los, més que no pas pots aprovar aquest examen o pots acabar aquesta redacció ràpidament o pots prestar atenció. Totes aquestes coses són importants, però quan ens fixem en aquestes idees, aquestes habilitats del segle XXI o el que molta gent anomena soft skills, són el tipus de coses, no sé vosaltres, però jo quan feia de mestra, jo això era el que volia que aprenguessin els meus estudiants. Si no sabien tots els detalls sobre Jefferson i Washington, no passava res. També ho volia, òbviament, però també volia que fossin pensadors, que fossin creatius, que sabessin resoldre problemes, que poguessin comunicar-se entre si, que col·laboressin entre si. Jo volia que fossin uns adults fantàstics, unes persones fantàstiques. Per tant, a l'Institut del Joc vam pensar en com el joc ens connecta amb totes aquestes habilitats i com fomenta aquestes habilitats. I ens hem fixat en els millors jocs del món. Tots els millors jocs més innovadors tenen 7 coses en comú i és el que anomenem els 7 principis de l'aprenentatge basat en el joc. No els llegiré tots, us deixo que ho mireu, però vull que penseu en els millors jocs que heu jugat mai. Tots, d'alguna manera o una altra, vivim això en un bon joc, vas aprenent a mesura que vas jugant, però no t'adones que estàs aprenent perquè és molt divertit. I amb els millors jocs aprenem bàsicament fent quelcom. No aprenem. Jo no vaig aprendre a jugar al Monopoly, per exemple, llegint les instruccions. O no vaig aprendre a jugar pedra, paper, tisores només escoltant, tot i que has donat unes instruccions molt bones, però bàsicament has de jugar-hi per aprendre'n. I en un joc aprens immediatament, saps exactament què has de fer en el mateix moment. Aprens, és a dir, saps si estàs guanyant, si estàs perdent, si pots millorar o no en alguna cosa o no, el feedback, el retorn és immediat. I en un joc no passa res si t'equivoques, si falles, perquè així és com aprenem. Quan caiem, tornem a provar, tornem a començar, tornem a resetejar el sistema, tornem a repetir el mateix nivell, practiquem i practiquem. Ara imagineu-vos si aquestes idees les transportéssim a l'aula, a la sala, a la classe. És a dir, imagineu que els nens i nenes sabessin que a la classe aprendrien a ser participants actius, absorbint les coses. La possibilitat d'aprendre a classe sense notar que estàs aprenent. Imagineu-vos que els nens i nenes poguessin tenir aquesta capacitat de connexió i de saber què passa en el món exterior. I entendre les coses si ho estàs fent bé o malament en el mateix moment, en lloc del cap de 3 setmanes quan has fet l'examen i et donen les notes o quan donen l'informe al final del trimestre. Saps si ho fas bé o malament en el mateix moment. Una classe, una aula que és desafiant i una classe en la qual saps que està bé equivocar-te perquè pots tornar a llegir, pots tornar a redissenyar. Això és una aula molt poderosa i és un aprenentatge molt poderós. Nosaltres a l'Institut del Joc vam començar amb aquest projecte i el primer projecte que vam iniciar va ser aquesta escola, Quest to Learn. Quest to Learn és un espai en el qual vam imaginar que això podia succeir. És una escola pública de la ciutat de Nova York i el que és increïble amb Quest to Learn és que és una escola 100% pública. No és privada, ni concertada, ni... Bé, és una escola pública, normal, 100% finançament públic, al mig de la ciutat de Nova York. Aquest soc jo amb alguns dels meus estudiants. Estàvem fent un joc que es diu
cartògrafs galàctics. Jo en aquell moment no era membre encara de l'Institute of Play, era un mestre d'història, m'encantava la meva feina, donava classe a nens de primària, de secundària, m'encantava donar classe als nens i nenes. L'escola en la qual estava bé, realment estava molt bé, però era realment una fàbrica d'exàmens, és a dir, els nens i les nenes tenien molt bones notes, els pares estaven molt contents, el director també, els estudiants estaven contents, però realment els costava moltíssim pensar de forma creativa, de forma independent, els costava molt connectar allò que estaven aprenent amb qualsevol cosa que no estigués dins d'un examen. I, tot i que m'agradava l'escola i m'agradaven els estudiants, jo volia estar en un lloc on, com a mestre, podria, diguem, participar en el disseny d'un currículum que fos interessant. Quantes vegades heu començat, vosaltres si sou mestres, l'any acadèmic i us donen els llibres i et diuen bona sort, et veig al final de curs, has d'ensenyar això, això i això. Aleshores, a l'Institut del Play, quan vaig conèixer-lo, vaig veure que podria dissenyar realment i treballar amb altres dissenyadors perquè era un espai d'aprenentatge realment increïble. Per tant, és una escola pública, Questolon, que va obrir l'any 2009 i es va crear amb aquesta idea de l'aprenentatge basat en els jocs, però amb el suport del design thinking. Els mestres i les mestres són dissenyadors i els estudiants també adopten el paper de dissenyadors. I a través d'aquest sistema els alumnes aprenen a pensar de forma sistèmica. Els alumnes saben com les coses estan connectades amb la resta del món. No hi ha cap millor sistema que no sigui un joc i volíem començar a partir d'aquí. Actualment és una escola que va del 6è al 12è curs. Tenim, bé, hi ha 60 i quelcom estudiants que ja han arribat a la universitat i tenim a 6è uns 110 nens. Realment és una escola que s'ha desenvolupat moltíssim i estem molt orgullosos. I el que és increïble de Quest és la seva diversitat, com he comentat. És diversa culturalment, socioeconòmicament. 42% dels estudiants tenen el menjador gratuït. 30% són d'educació especial. 3% són nens que no parlen anglès, que estan aprenent anglès. I el més important encara és que aquesta escola és com qualsevol altra escola de Nova York, en el sentit que els nens han de passar, han de fer examen, i en el nostre camp del disseny és el que anomenem una limitació. Com dissenyes un enfocament creatiu amb aquest obstacle? Però bé, els estudiants, ja us explicaré com ho hem superat. Els nens ho fan prou bé, però realment on hem vist el major creixement és quan hem posat els nens en el paper de dissenyadors. Per tant, el que m'agradaria és que veiéssiu com és venir a aquesta escola. Jo us puc explicar mil coses, però és millor que ho veieu. L'any passat, quan era subdirector de l'escola, Quest, un dels millors equips de periodistes dels Estats Units ens va venir a veure, Nickelodeon, i volien fer un informe o un reportatge sobre les escoles que eren diferents. I el que veureu ara són quatre dels nostres estudiants, dels quatre alumnes, que l'any passat estaven a 7 i 8è, i ara veureu quin és el resultat. Aquí tenim Questolon. La meva antiga escola només tenia manuals. Si estudies amb manuals, t'avorreixes molt i realment no prestes atenció. A Quest utilitzem molts jocs a les nostres classes. Jocs de cartes, de taulell, jocs virtuals, jocs d'ordinador. En l'aprenentatge diari sempre hi ha jocs. Per tant, aprens les mateixes coses que aprendries a una escola normal, però ho aprens d'una manera més interactiva, més lúdica. Ens hem adonat que en el món actual els nens i les nenes es veuen més atrets quan aprenen amb aquests jocs. Questolon va ser fundada en 2009 amb aquesta idea. Volíem submergir els nens i les nenes en aquestes experiències lúdiques. Els nens i nenes aprenen a mesura que van planificant i aprenen a través del joc. Tenim nens de 6è a 12è curs i és una escola pública.
al principi sempre se'ls presenta un problema que han de resoldre i l'han de resoldre en un temps determinat. En aquest trimestre tenim una missió, o diverses missions, i en aquestes missions hem de fer algunes recerques. Els nostres jocs estan dissenyats especialment per la nostra escola, per part del Institute of Play, per part de mestres. Abans de fer els jocs a les aules, provem els jocs per veure que realment funcionin. Treballem molt en grups, de manera que podem tenir diferents punts de vista, i això t'ajuda realment a entendre millor les parts de la història. Per exemple, estàs construint un puzzle, no pots construir un puzzle amb una única peça. A veure, què observa que sigui diferent? Tenim diferents noms de les aules en lloc de matemàtiques. Com serà aquest joc? Per exemple, aquesta classe de matemàtiques ens han demanat que provem un nou mètode d'aprenentatge en el qual hem de dissenyar un joc utilitzant l'àlgebra. Entre la multiplicació. Per tant, així podem anar superant les fases del joc a través de l'àlgebra. Molt bé, bona feina. L'energia d'aquesta classe sempre és molt activa. Sempre estan fent projectes pràctics. Primer, no t'adones que estàs aprenent alguna cosa, però quan ho fas en forma de joc, et deixes anar i vols arribar fins a l'objectiu final. Molt bé, cada jugador té 5 cartes. Ara m'agraden les matemàtiques, perquè veig que les matemàtiques estan a tot arreu i és increïble. Realment sents el joc. Penso que recordes més coses quan utilitzes els jocs, perquè vols arribar a l'objectiu de forma més ràpida. Bé, ara deixo aquesta. I quan fas un examen, dius, ah sí, això ho vam aprendre durant el joc. Els estudiants i les estudiants estan millorant molt en llengua, per exemple, i també la forma de treballar conjuntament, la forma de col·laborar, i també en com dissenyen. A la meva antiga escola, la ment estava sempre perdut. Sempre estava llegint còmics a la classe. Però ara ni penso en els còmics, perquè em fa por que em perdré informació. I realment m'encanta, m'ho passo molt bé. Bé, aquest és un exemple del que passa a l'escola. El que vull que observeu és, òbviament, és una escola molt interessant en la qual està, però és una fusió entre noves idees i idees antigues. Heu vist aquests mestres jugant a jocs digitals, però els estudiants i les estudiants també treballen i també planifiquen les coses i també dissenyen idees. I utilitzar això utilitzen per connectar-ho amb altres idees. D'aquí a uns 5 minuts, més o menys, us explicaré una mica els diferents elements que heu vist en el vídeo, però una cosa que s'ha mencionat és que Quest to Learn també ha pogut medir coses que normalment no es mesuren. És a dir, els nens han de fer exàmens estàndards, han de fer doncs, exàmens d'anglès, d'art, de matemàtiques, primària i secundària, però el que també hem començat a observar és que els estudiants i les estudiants també estan millorant les seves soft skills, les seves habilitats del segle XXI. Un grup de la Universitat de Nova York ha treballat a banda, ha fet algunes avaluacions, han fet avaluacions qualitatives i quantitatives de Quest i els han fet als alumnes algunes proves sobre comunicació escrita, sobre pensament creatiu, i també han entrevistat estudiants i mestres, i quan han unit aquestes dades, és continu l'anàlisi, però el que han vist és que quan un o una mestra té molta fidelitat al model, quan el mestre o la mestra realment creu en el model i el practica realment a classe, i els estudiants i les estudiants, com els que heu vist aquí, poden establir aquesta connexió, és a dir, quan veuen el mestre realment utilitzant aquestes idees, pensant com a dissenyadors, i ells també pensant com a dissenyadors, aquí és on es produeix més
Creixement, creixement en el pensament crític, en les habilitats analítiques, la resolució de problemes, la comunicació escrita, això és molt emocionant. Però això també ens ha dit quelcom més a l'Institut of Play, i és que el poder d'aquest enfocament és, bàsicament, es basa en els mestres i les mestres, allò que ells són capaços de fer i com utilitzen aquesta metodologia. Aquest és el gran poder. L'Institut of Play no ha crescut de mida, mentre que l'escola Quest ha crescut, ara em sembla que són 50 mestres, i està molt bé, també volem arribar a altres mestres. Per tant, l'Institut of Play ara està treballant més enllà de Quest to Learn, treballant amb altres mestres d'altres parts dels Estats Units, i estem també fent programes en línia amb altres mestres de tot el món. I aquest programa s'anomena Teacher Quest. La idea de Teacher Quest és repensar i reconsiderar la forma com els mestres i les mestres són avaluats i són formats perquè puguin realment canviar el món dels estudiants i les estudiants. Per tant, a Teacher Quest... Bé, ara us mostro imatges d'un taller. Aquest és un taller on l'Institut of Play fa que els mestres segueixin aquest procés de disseny. Aquí, si ho veiem així ràpidament, sembla que són un grup d'adults que s'ho estan passant molt bé en una sessió d'aquesta formació contínua. Probablement és això, però el que volem que facin aquí és que comencin a pensar, bàsicament, en com es dissenyen els jocs, per modificar els jocs, per pensar en tot això, i veure també que els jocs tenen objectius i que poden crear experiències d'aprenentatge que tenen uns objectius d'aprenentatge clars, i que tot reforci aquests objectius. Per tant, en fer-los passar per aquest procés, després de fer-los jugar alguns jocs i de modificar alguns jocs tradicionals, al cap d'uns dies o al cap d'una setmana, si és el programa en línia, els mestres comencen a pensar en jocs que poden desenvolupar. Els mestres i les mestres creen experiències de disseny més grans per als seus estudiants. I els fem seguir aquest procés, bàsicament perquè... Per què hem de demanar als alumnes canviar de procés si nosaltres com a mestres no entenem aquest procés i no el vivim? Això és fonamental. Si coneixeu el procés de disseny, sabeu que el primer pas de tot disseny, de tot procés de disseny, perdó, és l'empatia. Empatitzar és posar-nos a nosaltres mateixos en la posició de la persona per la qual estem dissenyant. Pensar realment en aquesta experiència. Aquí tenim un model del procés de disseny. No és l'únic procés de disseny, n'hi ha diferents, però aquest és un que realment em parla a mi personalment i m'hi connecto. És un procés que els mestres i dissenyadors conjunts mateixos utilitzem. Pensem en les necessitats de les persones per les quals dissenyem i definim quines són aquestes necessitats. Fem brainstorms de diferents possibilitats, fem prototips i després també provem totes aquestes situacions i després les apliquem. I una cosa que segurament haureu vist, Delphine, la noia, ha dit els jocs que creen els mestres a vegades amb l'Institut of Play i de vegades sols, els juguen amb els estudiants. I realment, de vegades el que fem és, justament, és, alguns mestres que creen aquests jocs van a l'escola i els proven. És fonamental fer-ho així. Quantes vegades heu donat una classe que mai no havíeu provat abans? Jo ho feia sempre. Seia a casa, moltes vegades el diumenge, estaves escrivint allò, pensaves que seria fantàstic, i després vas a la classe, i de vegades allò era un desastre amb els estudiants. Doncs bé, imagineu si, de fet, poguéssiu dedicar cert temps per realment provar com serà aquesta experiència, fer una prova amb un petit grup, tens l'input, i ho pots desenvolupar. Òbviament, és un procés que necessita més temps, és més feina també, però els estudiants després tenen una molt millor connexió quan els mestres i les mestres reben aquest feedback de les persones per les quals estan dissenyant. És una experiència realment molt poderosa. Per tant, hem parlat de l'aprenentatge lúdic, quin és el procés de disseny que fa l'Institut of Play, hem vist l'escola Quest, i ara la gran pregunta és com. Com funciona aquest aprenentatge basat en el joc? Bàsicament, hi ha tres maneres bàsiques que es pot implementar aquesta metodologia en les escoles. N'hi ha d'altres, però aquestes són les tres principals pilars, diguem. Tenim l'experiència del joc, el joc en si, després tenim l'experiència lúdica o basada en el joc, i després tenim l'experiència gamificada. Ara explicaré aquests tres pilars
i pot ser que fem alguna cosa més. Encara teniu el paper, oi? Molt bé. Bé, tenim l'experiència del joc. És el que diu, vol dir el que diu, és fer un joc a la classe. Moltes vegades ho podeu fer amb un joc digital o, com heu vist abans, ho podeu fer amb un joc analògic o de tablet, de taulell, de sobretaula. Moltes vegades es tracta d'un joc que el mestre ha dissenyat o ha modificat i si és un joc digital, l'objectiu és trobar un joc que tingui un objectiu d'aprenentatge molt clar i que les accions d'aquest joc realment reforcin aquest objectiu d'aprenentatge. Si sou mestres, segurament sabeu que hi ha moltíssims jocs digitals que són molt dolents, que estan mal dissenyats o són avorrits i moltes vegades és perquè l'objectiu és molt simple o no és gens desafiant. Potser el jugador va per un espai, resol un problema, passa a l'altre espai, resol el problema i això no és gens interessant. El que s'ha de fer és trobar un joc que realment motivi els estudiants i que els faci practicar un contingut o una habilitat específica. I els jocs analògics han de fer el mateix. Aquest és un joc que es diu Explosió Total. Heu vist alguns d'aquests alumnes del vídeo. És una classe de matemàtiques de 6è i estan aprenent el valor absolut i també estan aprenent àlgebra introductòria. I quan juguen amb aquest joc sempre se'ls pregunta o se'ls demana que practiquin aquestes habilitats matemàtiques i també se'ls introdueix amb aquesta idea del valor absolut. Bé, el que farem és experimentar un joc. Ara us explicaré un joc que té un objectiu d'aprenentatge molt fàcil i bé, pot ser que en tingui més d'un, però bé, quan juguem, mentre juguem aquest joc, vull que comenceu a pensar en quin pot ser aquest objectiu d'aprenentatge, d'acord? Bé, recordeu tot això? Sí. Per tant, us he demanat que féssiu un triangle, que dibuixéssiu alguns cercles, que dibuixéssiu cercles a dins i que al damunt de cadascun dibuixéssiu una baixa cap per avall, després línies rectes i després un rectangle sota el triangle. Ara el que vull és que aixequeu el paper perquè pugui veure'l, perquè estic segur que tots heu dibuixat exactament el mateix. I potser també us ho podeu ensenyar mútuament, a veure com ha anat. A veure, gireu-vos. Molt bé. Què tal, com ha anat? Sí o no? Bé, en primer lloc, això, aquesta no és la resposta correcta, d'acord? És un exemple d'un dibuix incorrecte. Bé, la pregunta, per tant, és, i no és una pregunta retòrica, i si us sembla que teniu la resposta podeu dir-la, però les meves instruccions eren bones? No m'ofendré. No. Per què? Per què aquestes instruccions no han estat bones? Eren molt vagues. Eren ambigües. No he dit quants cercles ni on dibuixar-los exactament sobre el full. I podem imaginar un mestre o una mestra fent aquesta activitat a la classe i possiblement pensaria que estaria donant instruccions i interpretant idees. Això és el que fem normalment. Però si hagués construït una miqueta això, una miqueta millor, aquesta experiència, hagués estat més clar. Aquest és un joc que vam dissenyar al Institute of Play, que es diu Picture Talk. És un joc molt simple. Té dues regles. Té el descriptor, o té dos papers. Els descriptors i els copiadors. Les regles són molt fàcils. El descriptor escull una carta, pot utilitzar qualsevol paraula per donar instruccions als copiadors i no pot dir què hi ha a la carta, per exemple. Disculpa. Aquí tinc el material. Tinc el Picture Talk. Per exemple, puc agafar una carta i dir dibuixa una casa. Perdó, no puc dir això, d'acord? Això seria trampa. He de donar-vos les instruccions correctes per fer-vos dibuixar aquesta casa sense dir la paraula. Els que copien, els que dibuixen, no poden parlar. No poden preguntar com és de gran.
I quan tots els copiadors acaben, el descriptor mostra la carta i els està ensenyant el que han dibuixat. D'acord? Teniu ganes de jugar? En tot el dia no he pogut jugar. Perfecte. Qui vol ser el descriptor? Jo ja he parlat prou avui. Molt bé, gràcies. Vingui cap aquí. Els descriptors poden parlar perfectament català. De fet, ja hi compto, d'acord? Només els altres que em diguin si fa trampes o no. Per tant, tots necessitareu un llapis i un paper. Ah, the microphone? Yes. Hi, thank you. What's your name? Moltes gràcies, com et dius? David, encantat, jo sóc en Ros. Per tant, David, vols fer-ho fàcil, amb nivell mitjà, o difícil? Nivell mitjà. Tothom diu mitjà. Molt bé, tampoc t'hagués jutjat si és fàcil, eh? No passa res. A veure... Recorda, no pots dir que hi ha a la targeta, no, però has de donar totes les instruccions que puguis per fer-los dibuixar això i en el menor nombre de passos possible. D'acord? Gran part de la fulla. You have to cover most of the sheet of paper. Then two triangles. And you have to draw two small ears. I can't. I'm not supposed to say that. Then you draw a smaller circle in the middle, but a little bit displaced towards the bottom. And then from that circle, you have to draw a horizontal line starting. Starting in a site, it's very difficult. So it has to start in a side of the bigger circle to the other side of the bigger circle, but when it crosses the smaller circle, it is not crossing it, but it's blank. Hacemos lo mismo. And we do the same thing, which are diagonal line, starting from one of the triangles to the bottom part. Until the end of the bigger circle, but without crossing or marking the smaller circle. And then another transversal line from the other, on the other side in a symmetric way. So the opposite triangle without the line to mark in the central part of the smaller circle. Bien, bé, a punt pel moment de veritat. A veure, ensenyem la targeta. Ravell, ho pots revelar? Molt bé. Moltes gràcies, has fet una molt bona feina. Aplaudim en David. Molt bé. De fet, és un
joc... Bé, ja hi havia jugat avui amb un grup de mestres i alguns mestres en formació. I després de presentar aquesta idea, el que han fet ha estat començar un repte de disseny i havien de modificar el joc. Potser havien de canviar una regla o potser havien de desenvolupar altres parts, altres versions, doncs sense veure, sense parlar. Imagineu què pot passar amb un joc d'aquest tipus si afegeixo la norma, per exemple, de si hagués dit el David, que ha estat molt valent, que si li hagués dit no pots utilitzar ni a dalt, ni a baix, ni a esquerra, ni a dreta. Això hauria estat molt més complicat. Per tant, això és el que anomenem modificacions als jocs, als dissenyadors de jocs. Per tant, com he comentat, tenim aquests diferents nivells i és un joc molt bàsic, com dic. Un joc com aquest, el Picture Talk, és molt fàcil, basat en coses simples, però té tota una estructura. Tenim un descriptor que descriu una cosa i després hi ha persones que l'escolten i que reprodueixen això que escolten, però hi ha una comunicació limitada, en certa forma, i de fet és el repte del joc. Tots els jocs tenen reptes. En un joc com aquest, que és un joc molt senzill, molt simple, tenim aquests objectius d'aprenentatge inherents en el joc. En aquest cas tenim els objectius d'aprenentatge de comunicar-se clarament, de donar instruccions, d'escoltar i de seguir instruccions i ordres, direccions, i també l'empatia. Ser empàtic amb persones que pot ser que descriguin les coses de forma diferent o de comunicar les seves idees. Per tant, utilitzo aquest joc no per dir que si jugueu aquest joc amb els vostres estudiants tots seran brillants, sinó que és una forma de traure l'atenció i la motivació dels estudiants d'una forma que es pot modificar també, i també anima els estudiants i les estudiants a enfocar els continguts de diferents maneres. Aquest joc ha estat modificat moltes vegades. Ara tenim el Block Talk, que és el mateix joc, però en lloc de dibuixar utilitzem blocs i es construeixen coses. Pot ser un joc matemàtic per practicar multiplicacions, restes, sumes i divisions. Aquí davant tinc un mestre de matemàtiques, m'ha dit que sí, que ho he dit bé. Per tant, també tenim la comunicació. Després tenim el Graph Talk, que és una altra versió d'aquest joc, que es pot utilitzar per ensenyar l'eix de les Y, de les X, de les Ys, també l'amplitud, la llargada, diàmetres i radis. Podeu imaginar un joc així per reforçar aquests conceptes. O bé el Equation Talk, que és el mateix joc, però l'objectiu és resoldre equacions. Podeu dibuixar una targeta com aquesta d'aquí i tota la classe ha d'escriure això en un paper, però no pot dir quina és l'equació exacta que han de dibuixar o escriure. Potser podríem dir la resposta és 1 o el que sigui. Per tant, jocs com aquests, aquestes experiències de joc a l'aula, no vol dir que estiguis jugant un videojoc, no vol dir que estiguis jugant el joc més modern i més divertit, no és pensar primer quins són els objectius d'aprenentatge i com activar-ho. Hi ha coses, com diuen els meus col·legues dissenyadors, coses simples i després també elegants o clares, i el que hem de fer és anar modificant aquests jocs per obtenir el millor dels estudiants. Aquest és l'enfocament dels jocs. Després, les experiències tipus lúdiques. De fet, és el que més utilitzo, el que més m'agrada a mi. I el que utilitzava més a Quest. Això és quan el mestre posa els estudiants a una classe. Abans el vídeo ha mencionat les missions i les recerques. Imagineu una experiència lúdica que dura setmanes o un semestre. I és quan donem, per exemple, als estudiants una missió. Han de resoldre quelcom al cap de 3 mesos, per exemple. I per resoldre aquella missió, per guanyar aquella missió, han d'anar fent recerques. I cada recerca que facin els ensenyarà una cosa nova. És com els nivells en els jocs. I al final la sensació és que s'ha estat jugant. Un mestre de Quest és mestre d'una classe de matemàtiques de ciències que es diu Així funcionen les coses. I va crear una missió. Bé, ara veurem com va crear aquesta experiència.
i després us ho explicaré amb les meves paraules. Com sabem el que hi ha a una gota d'aigua? Podem utilitzar el microscopi per veure. Imagina que et puguis fer petit i que pots passar per un foradet. Què veus? Seria un viatge fantàstic. És com si estiguessis jugant, però de fet estàs aprenent. De vegades estàs jugant i no t'adones ni que estàs aprenent. De fet, t'estàs divertint i te n'adones. I després t'adones que estàs aprenent coses mentre estàs jugant. He de fer aquesta pregunta. Quin barret portaran els nens i les nenes en aquesta missió? Això forma part del procés de disseny. La majoria de professors, quan dissenyen currículums, pensen que han d'aprendre, però nosaltres pensem moltes coses més. Quina és la història en la qual submergeixen els nens i les nenes? Això és el que fem creant aquesta narrativa. Molt bé, estudiants TWTW, sóc el doctor i us convido a competir al concurs de disseny de 2013. Tenim una sèrie de personatges, aquest doctor Smalls, i s'ha fet molt petit i s'ha introduït al cos d'un dels seus pacients perquè volia descobrir quina malaltia patia. I així aprenen vocabulari mèdic i a comunicar-se. I també el que hem de saber és com fer-lo sortir del cos del pacient. És com completament ridícul. Però els nens i les nenes saben que és un joc. Però per ells és tan divertit formar part d'aquesta història que hi entren de seguida, comencen a pensar doncs, en les parts del cos i en funció d'on està el doctor del cos, aprenen el vocabulari i saben que tot és inventat i que és un joc, però s'ho passen tan bé, és molt més divertit que no pas un PowerPoint de dir ara aprendrem el sistema respiratori. M'agrada molt jugar perquè els jocs ens ajuden a aprendre divertint-nos. Els jocs són molt divertits. Sí, alguns nens diuen no és real, m'és igual al doctor, però en el 99% dels casos els nens i les nenes se submergeixen molt ràpid. Aquesta és simplement una missió en la qual els estudiants s'embarquen a Quest to Learn. Heu vist aquesta missió. La missió es presenta als nens i les nenes, arriben el primer dia d'aquest semestre i se'ls explica aquesta missió. Havien d'aprendre ciència i microscopis i quan el doctor els dona aquest missatge secret, els diu que està dins del cos d'un pacient i per ajudar-lo a sortir d'aquest cos han d'aprendre els diferents sistemes, el respiratori, el digestiu, penso que aquest era el darrer, el digestiu, i van ser capaços d'alliberar-lo. I després el doctor els va donar un repte final, realment el repte final de la missió, i era recrear les ciutats que havia descobert. Per tant, els estudiants i les estudiants van construir ciutats que eren cèl·lules. Aquí tenim alguns d'aquests nens i després van fer una exposició final en la qual havien de mostrar aquesta mena de cèl·lula a partir de peces de Lego i fer l'exposició. Per tant, no és un joc que juguen en un moment determinat, sinó que és una experiència lúdica, és divertit
I com ella ha dit la majoria de les vegades, és ridícul. Els estudiants saben que és un joc i realment s'hi submergeixen. Aquesta és un altre exemple d'una experiència que jo vaig fer a Quest. Vaig demanar als estudiants que havien de ser espartans i ateneus. I els vaig donar aquesta missió, havien de defensar-se. I després van fer un debat davant dels déus grecs i dels ancians de Grècia i havien de demanar doncs, quina civilització era millor, els ateneus, els espartans. Per tant, això els col·loca en una experiència determinada i això és molt poderós, és molt potent. Sabien que no eren espartans de veritat, però actuaven com si ho fossin. I a mesura que els estudiants van creixent, pots sortir d'aquest element tan fantàstic i dur-los experiències reals. Poden ser, per exemple, metges, poden ser investigadors forenses, poden ser urbanistes, poden ser arquitectes. Així es pot transformar el joc. El joc pot passar a ser un joc concret a un disseny més gran. És una experiència més global basada en el joc. I aquest és el darrer element. Penso que aquest és el terme que més s'utilitza, però realment només és una petita part d'aquesta gran experiència lúdica, no l'experiència, és l'experiència gamificada, en la qual el mestre o la mestra pot aplicar un joc a aquest espai, pot afegir punts, pot afegir regles, es pot fer a la classe, també es pot fer en línia. Per tant, aquest és una experiència gamificada en la qual els mestres i les mestres que van desenvolupar-la volien que els estudiants aprenguessin a tenir discussions socràtiques i poder parlar-ne sense veure's obligats a parlar-ne, que realment ho desitgessin. I per tant, en aquestes converses socràtiques fan aquestes converses. Aquí estan parlant d'un llibre o d'un text o alguna cosa similar i cadascun forma part d'un equip. Els que estan a fora són membres de l'equip que està a dintre. Poden rebre ajuda dels membres que estan fora i després el mestre, la mestra i els altres companys els donen punts. Punts per fer afirmacions, per utilitzar evidències, per connectar una idea amb una idea més gran, diferents coses. És a dir, és la idea d'agafar les coses que fan que els jocs siguin especials i únics i fer que sigui l'experiència més divertida. Bé, penso que ja he tractat molts temes avui. Espero que us hagi pogut donar diferents idees, que us hagi canviat una mica el punt de vista. Per tant, ara, si voleu, podem intercanviar els punts de vista, us puc donar més exemples, però abans d'acabar m'agradaria compartir amb vosaltres alguns secrets. En primer lloc, m'agradaria que recordéssiu que un joc no és només el moment a l'aula on pots jugar durant 20 minuts o potser utilitzes un joc com a premi. Si us porteu bé i esteu asseguts, jugareu. Diguem que els jocs de vegades són com el postre a l'aula. I hi ha coses tanmateix que podem dissenyar abans del joc, durant el joc i després del joc. El joc és una manera fantàstica d'avaluar els alumnes, les alumnes, no si guanyen o perden, sinó si poden tenir un enfocament metacognitiu davant d'una cosa. Dylan, per exemple, deia que gràcies als jocs ara veia les matemàtiques a tot arreu. Una altra cosa molt important és que com a mestres no podeu fer-ho tots sols i soles. És clar que ho podeu fer, però és més difícil. Dissenyar jocs i dissenyar experiències d'aprenentatge no ha de ser un procés solitari. Els mestres i les mestres han de col·laborar entre si. Treballem millor quan treballem junts, quan compartim idees. I si sou directors o directores, realment us animo a que doneu temps als vostres mestres per fer tot això. Perquè així és quan passen coses increïbles. La Lia és una mestra fantàstica, és una molt bona amiga, però mai no hagués pogut fer aquesta missió del metge sola.
ho vam treballar junts. Aquest PowerPoint tampoc no l'he preparat jo sol. Ens cal col·laboració per fer les coses millor. Quan fas això a l'aula, reforces les expectatives. Molta gent diu, sí, això té molt bona pinta, però puc fer-ho amb nens que es porten malament? Clar que pots. Òbviament, això no resol tots els problemes de conducta. Hauràs de fer altres coses, segurament. Però el primer pas de tot mestre cap a un comportament excel·lent a l'aula és donar una classe que motivi. Per tant, heu de combinar aquests elements. No penseu en els jocs com si fossin digitals o no digitals. Els podeu barrejar, podeu utilitzar amb dues tipologies de jocs. I finalment, quan escolliu un joc o dissenyeu un joc, penseu en el potencial d'aprenentatge, de motivació i sobretot proveu abans els jocs, abans d'aplicar-los a la classe i després pregunteu als alumnes, us ha divertit? I si diuen no, doncs no cal que ho torneu a autoritzar. I és sorprenent realment el retorn que et poden donar els estudiants i les estudiants. Moltes vegades m'han ajudat a redissenyar jocs que no funcionaven bé d'entrada. Per tant, ara acabaré amb aquests 7 principis de l'aprenentatge basat en el joc i després tornaré aquí, però abans m'agradaria dir que si voleu saber més sobre el que fem al Institute of Playing, tenim molts recursos a la xarxa per als educadors, molts són gratuïts, els podeu descarregar en línia. Hi ha packs de jocs, per exemple, hi ha el pack del metge en línia i també hi ha altres jocs com Picture Talk i els teniu a la vostra disposició a Institute of Play. I com dèiem, el nostre principal projecte avui en dia és el desenvolupament professional. Fem tallers, fem cursos en línia. De fet, tinc un dels alumnes des de Barcelona i està aquí, estic molt content. Per tant, no dubteu a contactar-nos si us interessa. I ara acabaré amb aquests principis. I bé, espero que tingueu preguntes i espero que us hagi agradat i interessat el que he compartit amb vosaltres aquesta nit. A mi també m'agradava jugar quan feia batxillerat, per tant, la resposta curta és sí, només que s'han de dissenyar jocs adequats per aquesta edat. Fins i tot un joc simple com el de les targetes és molt interessant per introduir alguns conceptes. Ho he utilitzat aquest matí al consolat per parlar del poder i ens ho hem passat molt bé. I això ens permet començar a pensar, ens ha ajudat a començar a parlar d'idees com el govern, les dificultats que van tenir amb el poder. I per tant, si pots dissenyar una experiència que sigui autèntica i significativa i que puguis motivar els estudiants, és fantàstic. I penso que també funciona molt bé amb els estudiants més grans. És a dir, abans d'arribar a Quest també donava classe a secundària i batxillerat i el meu mètode principal per interessar-los era, per exemple, quan fèiem història, doncs representar el Congrés de Viena o fer una investigació sobre la mort de Juli César. És a dir, coses d'aquestes basades en el joc, coses lúdiques. I penso que si ho pots prendre com a mestre i ets entusiasta com a mestre, realment funciona molt bé amb els estudiants. Vull deixar clar que aquest enfocament no vol dir que estigui jugant jocs tot el dia, cada dia, i que a classe jugues a cartes tot el dia. No. L'escola tampoc no és un carnaval. Però sí que hi ha moments. I de vegades, si vens a Quest to Learn, veus que els estudiants i les estudiants van a les aules, tenen gimnàstica, van a dinar, és a dir, hi ha vegades en l'aula on sembla que sigui més tradicional. En alguns moments han de fer feina més tradicional, llegir articles, llegir un llibre, i els mestres i les mestres han de donar també aquests altres enfocaments. Però diguem que el que hem mostrat és com els mestres i mestres integren aquest enfocament del joc, i això és el que ens permet arribar a un nivell més profund. Per tant, en lloc d'utilitzar un joc al final de la unitat o de la classe per fer la revisió de la unitat, s'utilitzen els jocs potser per introduir els conceptes,
per donar ganes als estudiants d'explorar els conceptes. I moltes vegades, de fet, per valorar com evolucionen els estudiants i les estudiants. Tinc un joc, per exemple, que em serveix per avaluar com progressen en geografia. I em permet tenir una millor idea dels seus coneixements, més que no pas fent un examen. Per tant, s'ha de trobar aquest equilibri i també saber que es poden utilitzar amb dos enfocaments. Està bé utilitzar-los, però saber quin és millor en funció de cada cosa que vulguem aconseguir. Tenim un programa amb la Fundació Arthur Miller que té, té programes escolars i extraescolars. Aquesta fundació, de fet, considera la nostra escola com un entorn fantàstic per aquesta experiència teatral o del drama, dramàtica. I, per tant, sí que han dissenyat produccions tipus teatre, teatral. Quan a secundària fan una actuació o una obra, doncs ho han creat tots els estudiants. Han fet els guions, la roba, el vestuari, ho fan tot. Utilitzen aquest procés de disseny. I també ho veiem en una classe que es diu Esport per la ment, no té res a veure amb l'esport, sinó que és una classe de disseny creatiu. Dissenyen jocs, però també dissenyen experiències teatrals, experiències basades en la representació. He utilitzat l'experiència lúdica com a avaluació i depèn, bé, has de tenir en compte les reflexions que es produeixen abans i durant i després, per exemple. Ara us ensenyaré un exemple. One of my games, d'un dels meus jocs. Són els cartògrafs galàctics. Segurament si busqueu per Google doncs, la informació sobre mi, sortirà aquest vídeo. És aquest joc que es diu Cartògrafs galàctics, on els estudiants han de construir un planeta. I se'ls donen cartes associades amb punts quan ho fan i ho fan després que haguem après la geografia física, les formes terrestres, i el joc és el moment en el qual han de demostrar que saben com fer-ho, que saben com dissenyar mapes, tenen diferents destreses. I el que també fem en aquest joc és, no només en parlem, sinó que, bé, de fet, aquesta nena, em sembla que és la Destiny, m'està explicant què passa en el seu mapa i l'avalu. Avalu si ella i el seu grup ho saben fer. I també ho faig quan els estudiants retallen, parlo amb ells durant el joc i el que és més important és que he dissenyat abans una mena de plantilla i identifico què vull avaluar, si és geografia o és qualsevol altra cosa, però també penso en els components de disseny que estic avaluant, la innovació, la iteració, si escolten el feedback dels altres o no, i també avaluo les habilitats socioemocionals, si saben treballar en equips, si s'escolten entre si, si col·laboren amb els altres, i no és cap secret, és a dir, els explico com els avaluaré i ho saben prèviament. I també dic molt clarament que no treus un excel·lent a Quest to Learn. És a dir, si treus un excel·lent no vol dir que siguis ja el que més en saps o al revés, no. És a dir, si guanyes no vol dir que siguis l'amo i si perds no vol dir que no saps res de res. I després del joc hi reflexionem. Pot ser que escriguin una redacció o pot ser que hagin de fer un debat reflexiu. És a dir, que després hi ha un pensament profund, però intento connectar-ho tot. I de vegades sí que trigues més temps, però després saps. Bé, els meus estudiants, com que han creat aquest món, sé que entenen el món una mica millor. No sé, és una molt bona pregunta. Bàsicament heu de practicar-ho a l'escola. Heu de provar una nova metodologia a la vostra escola.
perquè veieu com funciona i entenc que la primera vegada no sigui perfecta. I heu de saber. Però a qualsevol escola que s'introdueix lentament té més èxit. Hem treballat fa poc en una escola de Long Island, a Nova York, i és una escola fantàstica. I l'administració de l'escola volia un enfocament diferent de l'aprenentatge, com de nou, i volien realment que els seus estudiants, el seu alumnat, pensés de manera diferent. Ens van contactar i hem treballat amb uns 20 mestres de l'escola, i en són 150 en total, i per tant vam treballar amb 20 només, i els hem ensenyat aquest procés, i aquests mestres ara han començat a ensenyar-ho a la resta de mestres, i han començat a parlar-ne, a difondre, diguem, l'enfocament, i es pot convertir en quelcom viral. Intentar, doncs, començar mica en mica i després anar-ho extenent. I això és part de la feina que estem fent. I jo ja creia en aquest enfocament abans de saber que, com es deia, abans de formar part de l'Institut of Play, però el fet d'estar aquí, de compartir-ho amb vosaltres, és molt important. I el que us diria és proveu aquestes tècniques que tenim. Adopteu el joc a les vostres aules, dissenyeu quelcom als vostres alumnes, doneu una oportunitat al mètode i després compartiu amb altres persones. Si ens allunyessin de la imatge, veuríeu uns 15 o 20 alumnes més. És una gran escola. A Quest, quan van començar, com sempre passa quan comença, quan obre una escola, hi havia molt pocs alumnes. I és fantàstic. És el primer que pregunten. Els pares i les mares que pregunten quants d'aquests nens arriben a la universitat, i en aquest cas era difícil respondre perquè acabàvem d'obrir. Però bé, penso que quan tenim 1 milió d'estudiants en un sistema educatiu, costa tenir pocs alumnes. Penso que aquests darrers anys a Quest hi havia uns 34 alumnes per classe. És bastant... És molta gent, molts alumnes, són moltíssims. Nois i noies, i ja és un edifici on hi ha altres escoles. Quest Olon està al darrer pis d'aquest edifici i, per tant, l'espai és un problema. I, per tant, sí, és possible. No és fàcil, però penso que no hi ha res que sigui fàcil en una classe tan nombrosa. Però també podem pensar, donar classe a 35 alumnes en una classe és fàcil? No ho és tampoc. I pot ser que ho fem, però no els estem interessant. No. Diguem que ho hem de pensar de forma estratègica. Als Estats Units diem que no hi ha cap vareta màgica. Soc aquí per dir-vos que és un enfocament molt, molt pertinent per l'educació, però no és l'únic. I tampoc no és el millor per tothom. Tots les persones que aprenen són diferents. Hi ha persones que conec, aprenen moltíssim, escoltant el mestre, prenent apunts i ja està. Aquest és un enfocament entre d'altres. Penso que n'és un de molt complet, però, esclar, tampoc no podem seguir a cegues un únic camí i no considerar altres opcions. És el que he dit abans. Ja veureu. És a dir, en el nostre cas també, doncs, en alguns moments els professors i les professores donen una petita lliçó en un moment, i diguem que es tracta de trobar l'equilibri. No hi ha un enfocament màgic. Diré que no n'hi ha un que sigui únic, aquest no és l'únic, però sí que presenta molts avantatges.